Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades tenim dies que són assolellats, ventosos, ennuvolats o plujosos. I de vegades tenim totes quatre coses alhora. El més important és que totes hi siguin en la seva justa mesura. Això és La lluna verda. Comencem! Els quatre regnes. Diuen les llegendes que fa molt de temps hi havia un país llunyà que estava dividit en quatre regnes. Hi havia el regne dels núvols, una terra que estava sempre coberta per una espessa capa de cotó fluix que dibuixava imatges belles i impossibles sobre el cel. Al seu costat hi havia el regne de la pluja, on sempre plovia. Als infants d'aquell país els encantava jugar a saltar sobre els bassals. Hi havia també el regne del sol, una terra lluminosa i càlida. La gent d'aquell país es passava els matins a la platja o al riu i a la tarda omplia els carrers amb berenars populars, tornejos, de jocs de taula i tertúlies. Finalment, hi havia el regne del vent, on sempre bufava un vent que arrencava les fulles dels arbres i que despentinava els seus habitants. La gent d'aquell país es passava el dia fent volar estels. Eren coneguts mundialment per la seva habilitat en aquest art. Feia molt de temps, els quatre regnes havien estat en guerra. Després de molts anys de rivalitat, finalment havien fet una treva. I ara vivien harmoniosament, cadascun amb el seu clima tan peculiar. Però un dia va passar una cosa inesperada. Al regne de la pluja, una velleta molt pobra va voler fer un regal als seus veïns. Una parella molt amable que sempre l'ajudava a travessar els bassals o li donava un pessic de sal quan no en tenia. Però aquella vella era tan pobra que no tenia diners per comprar cap regal. I un dia, mentre sopava, va tenir una idea brillant. Ja ho tinc! En comptes de menjar aquesta magnífica poma que tinc per postres, la plantaré perquè creixi un vell pomer. Així podré regalar cabassos i cabassos de pomes als meus veïns. Dit i fet, la velleta va plantar la poma i va esperar. No calia que la regués perquè la pluja ja ho feia per ella. Però passaven els dies i la nova pomera no treia el cap. Esclar, les plantes, en part de la pluja, també necessiten llum del sol per créixer. Cridaré al sol perquè vingui a il·luminar-la. El sol va fer cas al prec de la velleta i, per primer cop, en molt de temps, va brillar en aquell regne plujós. L'endemà al matí, una fulleta tímida sortia de terra. El nou arbre començava a treure el cap. Però, ai las, en veure que el sol omplia el seu país, el rei del regne de la pluja es va sentir amenaçat. Aquí mai no hi brilla el sol. Els altres regnes em volen envair. Pluja, vés a ensenyar-los qui mana. El rei va ordenar a la pluja que travessés les fronteres i cobrís els altres regnes. I la pluja va arribar al regne del sol, al regne del vent i al regne dels núvols. Va ploure tant i tant que els carrers es van inundar i tothom es va haver de refugiar a casa. Però allà tampoc s'hi podia estar tranquil, perquè l'aigua s'escolava per les ranures de les portes i feia malbé els mobles. Ni tan sols els habitants del regne de la pluja sabien què fer amb tanta aigua. Els infants ploraven perquè s'havien quedat sense bassals on saltar. Ara el carrer sencer era un riu. Quan va veure que la pluja omplia el seu país,
La reina del Regne del Sol va dir: «Això no pot ser! Sol, asseca aquesta pluja!» El sol va començar a brillar amb tanta força que la pluja va haver de retrocedir. Tothom va quedar meravellat amb aquella llum tan intensa que els enlluernava i els habitants del Regne del Sol van celebrar que la seva terra tornés a tenir el clima càlid de sempre. Però aquella vegada el sol brillava més que mai i va començar a fer més i més calor. Si els habitants del Regne del Sol sortien de casa per anar al riu o per jugar a cartes amb els veïns, suaven i se'ls cremava la pell. Però, abans que tinguessin temps de queixar-se, el rei del Regne dels Núvols va decidir que ja n'hi havia prou. Havia arribat l'hora de demostrar quin era el regne més poderós. Núvols, cobriu el sol! Aleshores, uns núvols foscos i opacs van alçar-se sobre el cel fins a ocultar completament la llum del sol. El món va semblar sumir-se en una nit perpètua. Els habitants del Regne dels Núvols estaven ben orgullosos de poder demostrar la seva força. La llàstima era que aquells núvols eren tan foscos i n'hi havia tants que no s'hi podia veure cap dibuix, i així el cel era molt més avorrit. Aleshores, la reina del Regne del Vent, decidida a demostrar que la seva terra era la més poderosa, va ordenar: Vent, bufa més fort que mai! El vent va bufar amb tanta força que va escampar els núvols i va emportar-se les fulles de tots els arbres. Els habitants del Regne del Sol, del Regne de la Pluja i del Regne dels Núvols es van haver de quedar a casa perquè era impossible sortir a passejar si no volies arriscar-te a sortir volant. Però els del Regne del Vent tampoc no s'ho passaven gaire millor, perquè aquella ventada era tan intensa que trencava els fils dels estels que feien volar. Els dos reis i les dues reines d'aquells regnes es van adonar que havien anat massa enllà en la seva guerra. El món s'havia convertit en un poti-poti on sol, pluja, núvols i vent es barrejaven. Així que van fer una reunió d'urgència. El rei del país de la pluja va parlar el primer. Tot això és culpa del Regne del Sol. Nosaltres no hem fet res. El teu sol ens va envair. El sol no fa mal a ningú. En canvi, el vent s'ha emportat teulades senceres. Els reis i reines discutien, sense arribar a cap acord. Aleshores, algú va trucar tímidament a la porta. Tots es van girar per observar la velleta que acabava d'entrar. Disculpin, majestats, però crec que jo he provocat tot aquest problema. Com? Algú com tu pot haver causat tant rebombori? Jo vaig demanar al sol que vingués fins al Regne de la Pluja perquè la meva pomera creixés. L'has feta bona! Però no tornarà a passar. A partir d'ara, ningú se saltarà les fronteres del seu regne. Majestats, no em sembla bona idea. Tots necessitem una mica de pluja, una mica de vent, una mica de núvols i una mica de sol per créixer. I si no, mireu a fora. Tots es van abocar a la finestra i van veure una cosa meravellosa. El carrer bullia d'activitat. Hi havia qui jeia i observava les formes dels núvols. D'altres prenien el sol a les terrasses. Alguns jugaven a saltar sobre els bassals, mentre d'altres construïen estels per fer-los volar amb la brisa. Cada regne és ric a la seva manera, però ho serà molt més quan aprengui a acceptar la riquesa dels altres i a compartir la seva.
No té sentit que el sol il·lumini només un trosset de terra, que plogui només sobre algunes muntanyes, que el vent escombri les fulles dels arbres del seu país o que els núvols facin ombra només a un dels regnes. De la mateixa manera que la meva poma necessitava una mica de cada per créixer, els humans també necessitem una mica de cada regne per ser feliços. Les dues reines i els dos reis van veure que aquella àvia tan sàvia tenia raó i van decidir que, a partir d'aleshores, els 4 regnes passarien a ser un de sol, on cada dia faria un temps diferent. I és per això que ara nosaltres tenim dies assolellats, ventosos, ennuvolats o plujosos. I, de vegades, tenim dies que són totes 4 coses alhora. I, conte contat, ja s'ha acabat, i el llibre de contes tancat i endreçat.